El Grup de Treball de Salut Mental de les Biblioteques del Bages i el Moianès us recomanen una novel·la per a infants i joves que es diu La noia ocell. És la història d'una noia que no té família i que es creu que és un ocell. És una noia que li costa trobar el seu lloc al món, no? Que va de casa acollida en casa acollida i això la fa estar contínuament inestable, no? Com La noia ocell, hi ha altres llibres d'una temàtica similar. Per exemple, un àlbum il·lustrat arribat fa poc que es diu Cap girat i en el qual l'Alba Dalmau i la Cinta Vidal el que fan és treure de context personatges i elements, cosa que ens obliga a canviar el punt de vista sobre les coses i és un element que a vegades ens ajuda a resoldre problemes. Una altra novetat és Els pòstits del senyor Noissó, que és una novel·la per a infants en la qual una nena intenta esbrinar quin ofici fa el seu veí. Això l'ajudarà a aclarir certes coses. I per últim, una novel·la per a joves i adults que es diu Les lleialtats, en la qual hi ha quatre personatges que van per la vida una mica com si anessin per damunt d'una corda fluixa. Aquestes quatre lectures, totes quatre, les trobareu a les biblioteques del Bages i del Moianès.